moltes gràcies a Tiana en general. Perquè és un poble que s'ha pogut entendre que si no hi ha vida no hi ha poble. A Tiana passen coses. I no ens en volem estar. Benvingudes i benvinguts a la 6a edició del Premi Joan Armengol i Moliner. Val, vinga, Rosa Lugo Fàbregas. Pep Arquer Lugo. Valentí Soler. Com? Sí. Va. És un premi molt just, Xavier, tots els que estem aquí en som conscients. Crec que ens fa molt feliços també per la part de representació, com a alcalde de Tiana, en representació dels veïns i veïnes de Tiana. Amb mirada tianenca és també un reconeixement a la dimensió nacional que té la cultura del nostre poble, perquè aquest guardó, el de Joan Armengol i Moliner, com ara explicava l'Oriol Lledó, té vocació de ser un guardó nacional, d'abast nacional, i creiem que la cultura tianenca té aquest abast nacional. Per tant, que tinguem per primera vegada en aquestes 6 edicions també un tianenc guardonat, crec que és una molt bona notícia. A tu i per tu, que no et conec. Oblidar el bressol, deixar de mimar-se, obrir els ulls, caminar. Col·locar fort les puntes dels peus i quan hi penses, llançar els braços més enllà de tu.